En primer lloc, se suspenen, es cancel·len qualsevol activitat relacionada amb oci o cultural o religiosa o similar en què hi hagi concentracions de més de 1.000 persones. Activitats afectades, doncs tots els concerts i obres de teatre i actuacions, etc., tant del Teatre Municipal com de l'Auditori de Girona, s'ajornaran ja directament totes. S'ha donat la instrucció a tots els treballadors i treballadores municipals, a tots, que no assisteixin a la celebració de cap curs, cap jornada, cap trobada prevista durant tots aquests dies. Que puc donar fe que no sabem les persones que estan contagiades amb el coronavirus, més que res perquè no se fan les analítiques a tothom que podria ser susceptible de poder tenir-lo. No ho estic criticant, perquè possiblement és el que s'ha de fer. És que no ho sé. Jo no ho poso en judici, senzillament no es fan, ja està.